Bon vespre. Durant les festes han estat molts els gavanencs i gavanenques que han guarnit les seves llars amb pessebres, abets i altres motius típics d'aquestes dates. Ara toca recollir-ho tot i guardar-ho fins al proper Nadal, quan serà reutilitzat. Els arbres, però, són difícilment conservables i el que es fa simplement és llançar-los. Encara que moltes persones prefereixen utilitzar abets de plàstic, també hi ha qui li agrada fer servir autèntics abets naturals que s'haurien de transplantar, si és possible. En moltes ocasions, però, això resulta molt difícil, ja que els abets no són propis del nostre clima. Els abets naturals que durant les festes de Nadal guarneixen moltes llars acaben, en la majoria de casos, morint per no estar adaptats a les nostres temperatures. En no poder-se utilitzar d'un any per l'altre, cal trobar-los una sortida que no siguin les escombraries. Per això, durant el mes de gener, l'Ajuntament de Gavà, a través de l'empresa municipal Presec, impulsa una campanya de recollida d'arbres de Nadal amb l'objectiu de reciclar-los i convertir-los en compost. Aquest es podrà fer servir després com un adob de gran qualitat per als parcs i jardins de la ciutat. Conseguimos que este tipo de residuos que cada año se producen, sobre todo en Navidad, pues tengan una reutilización inmediata con este tipo de compost. Nosotros sí que hemos notado que cada vez o cada año la gente está más concienciada y sabe que un abeto pues es un arbolito que tiene su caducidad, y yo creo que se han buscado otro tipo de alternativas, como comentabas, el árbol más artificial, que lo montas en Navidad y luego lo plegas, y es cierto que nosotros hemos notado que cada vez recogemos menos abetos en la ciudad. Els abets ja s'estan recollint, tan sols és necessari que els veïns i les veïnes de Gavà deixin el seu al costat de la zona de contenidors que hi ha distribuïts pels carrers de la ciutat, preferiblement lligats o embolicats. En tot cas, l'abet mai s'ha de dipositar dins del contenidor. Es cierto que lo que pedimos desde la ciudad es que antes del día 31, hay tiempo de sobra, la mayoría de los abetos ya se están bajando en estos días, que antes del 31 de enero, que termina la campaña, pues depositen su abeto junto al contenedor de la basura para que podamos hacer todo el proceso de reciclaje de los abetos. Els treballadors i les treballadores de l'empresa municipal Presec recullen diàriament els abets i els transporten a la planta de compostatge de Castelldefels perquè siguin reciclats i convertits en adob. D'aquesta manera, aquests arbres es retornen al cicle de la natura.